Escolteu-me, ens n'anem de Valls, un momentet, de fet uns minuts, per veure què està passant a Monistrol de Montserrat, perquè em diuen que 500 anys després ha tornat la pesta al municipi i avui es commemora aquesta festivitat, la festivitat dels Romeus. I què fem nosaltres? Doncs saludar a un dels nostres Romeus del programa de l'UMON.cat, en Sergi Lladó, de Canal Taronja. Hola, Sergi, bona tarda. Bona tarda, Laura. Aquí estic peregrinant una estona per Monistrol de Montserrat, que ha tornat al segle XVI. I atenció, mira quina màscara que porto, que no, ja et dic que no me la posaré perquè jo no sóc doctor. No és per fer cap monòleg de Shakespeare, tampoc. És la màscara que feien servir els metges d'aquella època, que dins hi havia una cosa que ara m'explicarà el doctor d'aquí de Monistrol. Bona tarda. Bona tarda. Què tal? Per què tens aquí dins herbes? Aquestes herbes remenyeres eren per tapar la pudor dels malalts i dels morts. Quan anaves a visitar-los, quan tenien aquesta peste negra que va arribar al poble, doncs escolta, com que encara et queda una bona estona d'aquest diumenge a visitar-los, posa't aquesta màscara, per si de cas, no? Perquè no t'encomanin aquesta peste, que és el que feien els doctors, els metges a aquella època, i així els podràs anar a visitar. Deien els de Monistrol de Montserrat que eren els peregrins, els romeus, els que portaven la peste en aquest municipi vegenc als peus de Montserrat. Era així, peregrí? No, això és mentida. És mentida? No, la peste ja hi era, perquè aquest poble és un poble brut, i la gent d'aquí és molt bruta, no es renten mai. Llavors la peste ja hi era, nosaltres som nets, som gent de bé, gent que hem vingut caminant des de molt lluny per anar al monestir de Montserrat i passem per aquí, i la peste ja hi era. Són uns marrans. Els monistrolencs veig que no diuen el mateix, eh? Escolta, són els que ens van portar la pesta al poble. Anaven bruts, ve de qui sap on, No t'ho creguis pas, no t'ho creguis pas. i porten brutícia, i ens porten la pesta. Són els que ens van portar la pesta al poble. i això què va comportar al poble? Molts morts, no? Molts. Algun de la teva família, Margarita? Ui, molts de la meva família van morir. Suposo que per això ara es decideix recordar què és el que va passar al segle XVI des de fa 6 anys que es du a terme aquesta festa dels Romeus de Monistrol. Pepo, director artístic d'aquesta festa, dèiem 6a edició i escolta, enguany 95% de canvis. Com ha anat això? Doncs ha estat una edició també de creixement, ha estat una edició de canvis perquè ja eren necessaris, és una 6a edició, no havien notat canvis que s'haguessin fet notar tant, no? I aquest any hem decidit canviar escenes, canviar escrits, canviar-ho tot una mica, no? I donar-li una volta a aquests Romeus. I escolta, heu duplicat les escenes, no n'hi havia prou en canviar els guions, no? Que a sobre encara de 21 escenes heu passat a gairebé 40. No? Sí, a unes 42, 43, sí. El que hem fet ha estat crear noves escenes i a més crear nous actes. Per què? Perquè abans el que passava és que hi havia una escena o dues en un mateix punt però no es tornaven a repetir i ara el que fem és que siguin més repetitives, d'aquesta manera podem agafar i acollir a molta més gent. No sé si aquest cap de setmana heu acollit a molta gent, de moment ja hem passat tot el dissabte de Festa dels Romeus, avui tenim migdia, ha vingut molta gent a veure el vostre problema? Exactament el número jo no el sé, però el director segur que ho sap, la gent que ha passat per aquí. A la gent li agrada veure venir la vostra desgràcia que va passar aquí? Sí, tots som una mica així. Ens agrada el sensacionalisme, eh? I a més, amb aquest enfrontament que teniu entre els peregrins És que aquesta gent gaitals com van, de No bruts. t'ho creguis pas, ja t'ho dic, no t'ho creguis pas. Aquesta gent són bruts i a més viuen amb el pecat i el pecat els hi porta la desgràcia és la peste. Nosaltres som gent... Missa i resem cada dia. Són ells que qui sap d'on venen. I escolta, com veu això de que els metges del poble ara hagin d'anar amb aquesta màscara? Oh, diuen que això és modern, que no sé, que allà dins hi porten unes herbes que no sé ben bé jo, Jo no ho sé. Vostè creu que d'aquí uns segles, quan arribem, no sé, al segle XXI, els metges d'aleshores també duran aquestes màscares? Oh, jo crec que sí, Són modernes, són hipsters d'aquestes. Són necessàries. Vintage, no? És una cosa vintage que és es anirà portant. I tant, i tant. La Festa dels Romeus, com dèiem, està en aquesta 6a edició. Pepo, el que porteu ja fins ara, els anys anteriors, s'ha anat consolidant, no? I cada cop ve més gent de la comarca del Bages, però també dels voltants, de la Catalunya central. Sí, de tota Catalunya central i de tota Catalunya en general. Ens ve gent de molts llocs, com abans parlàveu dels visitants, es preveuen uns 9.000 visitants aproximadament, que és molta gent, en un poble tan petit com Monistrol, i estem encantats, la veritat. A més, també us he de dir que també hi ha parades.
També, a part de veure aquestes teatralitzacions com la mostra que hem pogut veure ara, hi ha moltíssimes parades per anar fent teca. Escolta, la càmera i jo hem dinat aquí, el pa amb botifarra que hi havia d'aquí. Suposo que també s'ha intentat, com veiem, engalanar els carrers i que el poble... I el terra inclús. Aquesta plaça on estem ara mateix, de fet, el terra no és així, és un paviment, vull dir que no és terra. I hem intentat decorar el màxim possible i traslladar a tothom que vingui a Monistrol aquell segle, o com era el Monistrol d'aquell segle. Doncs ja ho heu vist, així era Monistrol de Montserrat al segle XVI.